Bona tarda, són les 7 i comencem el torn de tarda d'aquest dijous, dia 15 de febrer, des d'Igualada. Som a l'Estadi Atlètic i el que volem fer avui per començar el programa és parlar amb el Pol Macuri. Potser molts de vostès recordaran que fa un mes ens explicava que participava a l'Oman Desert Marathon i avui volem conèixer com ha anat aquesta experiència. Guillem Rico, molt bona tarda. Ja t'avanço que veurem una medalla. Doncs estarem atents. Res, serà d'aquí molt poc, Laia. Ara venim per poder-la veure, fins ara. Avui tindrem un inici de programa molt relacionat amb l'esport, amb aquesta experiència d'en Pol Macuri, però també en tindrem d'altres relacionades amb l'esport, en aquest recorregut que farem com cada dia al torn de tarda per la Catalunya Central. Per on passarem? Us en donem alguns detalls ara mateix al sumari. I avui, al torn de tarda, serem als peus de la muntanya de Montserrat, perquè aquest dissabte es produeix el fenomen de la Flor de Sol i a Castellbell i el Vilar organitzen un seguit d'activitats per gaudir d'aquest fenomen natural. Per això, d'aquí una estona, serem en directe a la plaça de l'Església del Vilar perquè ens expliquin totes les activitats que tenen previstes i també estarem amb un fotògraf que ens donarà els millors consells per fer una bona foto. D'aquí uns minuts, en directe, pel torn de tarda. I d'aquí uns minuts també serem a Torelló, a la seu de l'Associació d'Estudis Torellonencs, on Toni Padilla, el periodista i historiador, farà una xerrada en el marc del cicle Aula Oberta, que s'organitza durant tot aquest any. D'aquí uns minuts parlem amb ell i també amb els membres de l'ADET. Fins ara. Doncs comencem aquesta part esportiva del programa d'avui. Ens ho deia la Laia fa un moment. Fa un mes parlàvem amb en Pol Macuri d'aquesta participació a l'Oman Desert Marathon, aquesta cursa de 165 quilòmetres pel desert de l'Oman, i el que farem és tornar cap a Igualada per parlar amb ell i perquè volem veure aquesta medalla, Laia, que ens deies. Vaja, esperem poder-la veure. Bona tarda, doncs sí, veurem una medalla, de seguida la veurem, perquè volem conèixer com va anar aquesta experiència i qui ens ho pot explicar és el protagonista, Pol Macuri, bona tarda. Bona tarda. Et veiem amb trofeu i medalla, que és ja molt bona senyal. Com va anar aquesta experiència, l'Oman Desert Marathon? Doncs bé, va anar molt bé. Va ser una prova molt dura, poder és una de les experiències més dures que he fet mai a nivell esportiu. Però bueno, ara m'emporto tota aquella experiència cap a casa i poder-ho compartir, poder-ho disfrutar amb tota la gent d'aquí, doncs penso que és brutal. I és això, hi ha hagut coses que no ens esperàvem gens i que, com per exemple, quedar tercers per equips. I realment doncs això ho fa encara més especial i més màgic a l'hora de poder-ho comunicar o poder-ho compartir. Perquè hem d'explicar, potser els espectadors ho recordaran, que vas a participar juntament amb l'Albert Jorquera. Sí, sí, correcte. Avui no pot estar aquí, però vam participar els dos i com bé vam comentar, la idea era sortir junts i acabar junts i així ho vam fer. Van haver-hi moments molt, molt xulos i que vam riure moltíssim i vam poder disfrutar moltíssim del paisatge, però també van haver-hi dos moments molt durs. El primer a nivell físic, que vaig patir moltíssim durant molts, molts quilòmetres, i l'altre, que la tercera etapa, l'etapa nocturna, se'm va regirar una mica l'estómac, suposo que per fer una mala digestió des del bon principi i, per altra banda, per menjar massa gels i massa barretes durant tants dies i l'estómac no estava acostumat. Però bueno, vam poder capgirar la situació i arribar a meta, que era l'objectiu des del bon principi. Ens explicaves ara aquest tipus d'aliments que portàveu, perquè hem d'explicar que vau fer aquests 165 quilòmetres amb tot el que necessitàveu a l'esquena. Sí, sí, ho portàvem tot a sobre. L'únic que ens ficava a l'organització era la tenda i aigua calenta per poder fer menjar més ràpidament i no portava fogonets, però ja portàvem des dels sacs de dormir fins a les màrfegues, roba de recanvi, menjar liofilitzat, barretes i gels, com bé comentaves. Fins i tot ens feien portar com a eina una mica així estranya, un extractor de veneno perquè hi havia escorpins i un botiquín per si passava qualsevol cosa poder tindre una mica de primers auxilis fins que arribés l'organització. Però realment va anar tot superbé, vam tindre un fisio que ens va ajudar moltíssim en poder descarregar la musculatura en tot moment i poder que el peu dret treballés el millor possible.
Els espectadors veuran des de casa unes imatges que ens has fet arribar de, per fer-nos una idea de com va ser aquesta experiència, aquests 165 quilòmetres pel desert. Com ens hem d'imaginar les condicions que hi ha en aquest entorn per fer aquests 165 quilòmetres? Realment van ser, és una cursa que hi ha moltíssima duna, que jo us diria que un percentatge molt alt de tota la cursa és terreny molt, molt de duna, llavors això també ho fa molt més dur. I va ser un paisatge molt sec, un paisatge de molta sorra, fins i tot l'ambient també recordo que era molt marrón del mateix ambient. I realment amb temperatures molt altes, jo que vinc de l'esquí de fons, doncs era el que una mica em feia més respecte. Però bueno, també era un ambient molt sec, que això també ho feia més fàcil i havien d'estar molt pendents dels avituallaments i hidratar-se bé perquè el cos no es fatigués més del compte i poder cuidar al màxim doncs, totes aquestes petites coses. I repte aconseguit, primer atleta amb una diversitat funcional que aconsegueix aquesta prova. Què suposa aquest fet? Bueno, penso que la meva trajectòria esportiva sempre ha sigut d'obrir portes. Aquesta ha sigut una porta més amb el món del trail running, amb ultradistància i poder. I és a partir de poder transmetre valors, poder transmetre pues, que a partir de molta feina, de molt treball meu i de moltíssima gent que hi ha darrere, pues, es poden aconseguir grans coses. I el fet d'aconseguir un podi per equips ho fa encara més especial. Ja per acabar, ara que ja fa dies que tornes a ser aquí a l'Anoia, encara segueixes fent recuperació després d'una cursa d'aquestes característiques? Sí, comencem. Ara, tot just aquesta setmana, acabarem una mica la recuperació activa d'aquesta experiència i ja començarem a atacar una miqueta els altres objectius del 2024, que sembla que no, però acabem de començar l'any i queda molt any encara per endavant. Queda molt any i segur que molts objectius que aniràs assolint. Gràcies per explicar-nos com ha anat la tornada aquí al Torn de Tarda i enhorabona per aquesta tercera posició. Guillem, vam parlar amb el Pol Macuri abans de marxar i volíem saber com havia anat aquesta experiència i el felicitem per aquesta tercera posició. Doncs ens sumem en aquesta felicitació, una experiència que déu-n'hi-do. Gràcies, Laia. Fins demà. Nosaltres canviem de municipi, però no canviem de temàtica. Si més no, continuarem parlant d'esports, perquè ara, d'aquí poca estona, a 7:45, comença a Torelló, local de l'ADET, l'Associació d'Estudis Torellonencs, una xerrada del periodista Toni Padilla relacionada amb els esports. Guillem Sánchez, bona tarda. D'esports, però de quina vessant esportiva? Hola, Guillem, bona tarda. De fet, ara li demanarem amb el protagonista de la xerrada, Toni, molt bona tarda. Bona tarda. L'esport modern, què és, passió o és negoci? Com ho definiries, va? Les dues coses, segurament. Crec que depèn molt del punt de vista. Si mirem des de les persones que ens puguin escoltar a casa, és passió. Ahir, per exemple, que ens deixava el Joan Casals, el popular avi a la Barça, això és passió, és identitat, és comunitat, és companyia. Però si ho analitzem fredament, com més pugem, com més amunt anem, és més negoci. No? Ara, per exemple, que s'acaba de fer oficial, sembla ser que l'Mbappé diu que deixa el Paris Saint-Germain, és tot negoci. És negoci, cada cop xifres més altes, hi ha un risc que a mesura que el negoci s'imposa i les xifres de diners que es mouen, es pugui produir una desconnexió, un divorci, amb aquesta passió, tal com l'hem entès, transmetent-ho de generació en generació. Per tant, són com dos mons, o també en funció de quin públic s'ho miri, perquè potser generacions com les nostres, que tenim més accés a la informació, més facilitat, ho veiem d'una manera, i d'altra gent potser ho veu des d'un punt de vista més romàntic, això? Sí, hi ha un element òbviament generacional, com està canviant, però també fins i tot en les noves generacions, crec que hi ha doncs, un debat molt interessant. Hi ha molts joves que d'alguna forma reaccionen oposant-se a aquest nou model d'esport-negoci, i ho estem veient amb molts joves que tornen als camps de futbol de barri, a Barcelona mateix passa amb el Sant Andreu a l'Europa, que tornen als pobles, als pavellons, animals, equips que fan comunitat, però també hi ha molts joves que es deixen seduir per nous productes, tipus els videojocs, els e-games, la Kings League, i que d'alguna forma la seva comunitat és virtual i prefereixen d'alguna forma doncs, connectar-se a través de les xarxes i oblidar-se del que els envolta físicament. És un moment de canvi, és un moment que l'esport, com està passant a tota la ciutat, està canviant molt i que, òbviament, hi ha moltes persones que el que prioritzen és fer calés, és omplir la caixa, omplir-se les butxaques. Altres persones encara defensen que l'esport està molt arrelat a les comunitats i, per tant, aposten per una via més romàntica, que de moment crec que encara aguanta amb prou bona salut, especialment a Catalunya. I quant temps li dones perquè això peti? No sé si demanar-t'ho així, Toni, què és el que tira més o quan... O això, no sé si penses que es pot produir
aquesta desconnexió que parlaves abans. Jo sóc pessimista de mena, però també he après que no serveixo per pronosticar el futur, per tant no en tinc ni idea. La meva feina és intentar analitzar el passat i el present, el futur no en sé, però sí que veig que és un moment de molta tensió, en què s'estan produint molts canvis, en què a vegades veig que hi ha gent que defensa un model que m'omple optimisme, però jo sé moments que penses fins i tot el gran estàndard esportiu de Catalunya, que és el Barça, penses, si d'aquí uns anys entra capital privat, entra, es converteix en una empresa, això d'alguna forma doncs trencaria molt, no? Seria una forma, un divorci molt dolorós en la forma d'entendre el barcelonisme. Però per altra banda mires la salut de la poliesportiva de Catalunya i seguim gaudint d'una salut molt bona. Ja li agradaria a altres territoris tenir el que tenim a Catalunya, que és centenars i milers de clubs que fan teixit, que fan comunitat i que segueixen doncs aixecant una bandera d'un esport més romàntic, més arrelat i més sincer. Toni, com t'ajuda la teva experiència professional per poder conèixer tot el que hi ha darrere de l'esport, que a vegades tampoc ens ho acabem d'imaginar o no ho acabem de saber? Jo vaig estudiar història, que em permet tenir una miqueta el bagatge de saber d'on venim, i vinc d'una família que l'esport sempre era molt important, les meves pares es van conèixer parlant de futbol, amb això ja t'ho dic tot, i un cop ets periodista, d'alguna forma entres darrere, és com el teatre, entrar darrere a veure què passa. I això a vegades el que et requereix és un punt de fredor, de posar distància, perquè el que veus a vegades que passa darrere et podria fer defallir i odiar directament el futbol o l'esport, perquè a vegades veus coses que no agraden. Posem l'exemple, els darrers anys, tot el que ha viscut el Futbol Club Barcelona, des de Bartomeu a la Porta, escàndols, corrupció, hi ha de tot, i un moment que dius, però si jo no parlo d'esports, només parlo de casos judicials i de persones que tenen interessos i que són molt egoistes. Llavors, d'alguna forma és intentar doncs prendre un punt de distància, entendre que tota la realitat té una part molt bonica i una part més fosca, explicar-ho amb normalitat i intentar ser didàctic amb les persones i que a partir d'aquí la gent doncs entengui que també l'esport, tot i que sigui molt bonic, el seu negoci atrau persones que segurament doncs no serien exemples de moralitat. Toni, gràcies pel teu testimoni. Gràcies a vosaltres. I entrem un moment per parlar amb la Rosa, des d'aquí de l'ADET, que són els organitzadors d'aquestes xerrades, aquest cicle que continua avui, dijous aquí a Torelló. Rosa, molt bona tarda. Hola, bona tarda. És un luxe no poder tenir gent com en Toni aquí. Com el plantegeu aquest cicle vosaltres amb la xerrada que avui també tenim aquí? Bé, nosaltres aquesta xerrada forma part d'un cicle que fem cada curs, que en diem Aula Oberta, i que es tracta de plantejar temes de discussió, de debat i de formació que afecten de manera molt directa a la nostra societat. Aquest any el cicle Aula Oberta va de la cosa pública a la cosa privada. I en aquest sentit hem parlat de molts temes, d'educació, d'economia, de sanitat, en fi. I també avui parlarem de l'esport. I l'esport, és clar, el tema de la xerrada d'avui és una xerrada prou interessant, no? L'esport entre la passió i el negoci, no? És una cosa que afecta bona part de la població. I ens sembla doncs, que val la pena parlar-ne, i en Toni Padilla és una persona doncs, molt coneguda en el món de l'esport i que, per tant, ens sembla que ens pot fer una aportació molt interessant. Doncs, Rosa, anem a tothom a qui vulgui seguir les xerrades, que pugui consultar el programa, que es pot veure per internet, el podem trobar a la web de l'ADET i de l'Ajuntament de Torelló també. Per tant, des d'aquí anem a tothom a omplir aquesta sala avui a partir de 7:45 o a participar d'altres sessions, Guillem Rico, si tens temps també, de poder venir algun dia aquí a la seu de l'ADET a gaudir d'aquestes xerrades. Doncs ho intentarem algun dijous, quan acabi el programa, de venir corrents cap aquí. Gràcies, Guillem, que vagi molt bé. Canviem de tema ara. Ens anem cap a un altre punt del territori, de la Catalunya Central, concretament a Castellbell i el Vilar, al Bages, on, com cada febrer, es podrà viure un fenomen natural anomenat flor de sol. Es tornarà a veure. Durant uns minuts es podrà veure una posta de sol única a través de la roca foradada de Montserrat. I el que volem fer és anar al lloc on es podrà veure aquest fenomen, concretament al Vilar, on hi tenim en Quim. Quim, ets a dintre l'església del Vilar. Bona tarda. Bona tarda, Guillem. Sí, som a dins l'església de Santa Maria del Vilar, de Castellbell i el Vilar, al Bages, on aquest cap de setmana hi haurà una de les activitats d'aquest fenomen flor de sol, que aquí és tot doncs, un emblema en aquest poble del Bages. Ens acompanya l'Adrià Valls, és l'alcalde d'aquest municipi. Bona tarda. Bona tarda. Adrià, quarta edició d'aquest flor de sol que s'ha convertit en el vostre emblema de poble, quasi bé. Sí, tenim dos grans actuacions així naturals, diguem, que l'escenari és el propi paisatge del municipi, que són el flor de sol i el pla de lluna, que és a l'estiu. I ara, bueno, aquesta època d'hivern, que potser el tema turisme està una mica més apagat, ens va bé per reivindicar-nos com a destí turístic. Som un poble als peus de Montserrat i, per tant, la muntanya és present dia a dia, però suposo que aquest dia és un dia especial per vosaltres, aquest 17 de febrer. Sí, de fet, quan expliquen les tècniques de l'Ajuntament amb algun antic regidor com va sorgir aquesta idea de dir aprofitem aquest fenomen natural que
varia gent del municipi els dèiem que nosaltres no érem conscients que realment passava això en aquestes dates concretes de l'any i, per tant, és un espectacle que teníem a tocar i no n'érem conscients. Aprofiteu aquest esdeveniment per fer també tast de productes locals i, per tant, fer una festa de poble. Sí, aquest any hem volgut donar-li una mica de volta. Hi haurà música ambient, hi haurà una xerrada del Jaume, que ara el coneixereu com a fotògraf professional, i després hi haurà una degustació de vi i de formatges de la comarca i una venda de productes d'artesania. I això el 17 i el 18, dissabte i diumenge? Sí, hem volgut repetir la fórmula de l'any passat, que es va realitzar durant els dos dies, perquè, a més, durant els dos dies es pot veure el fenomen des d'aquí la zona del Vilar, i, per tant, convidem a tothom que a partir de les 4 de tarda ens acompanyi o un dia o l'altre, o els dos dies, sí, si els agrada molt. Gràcies, Adrià, la crida està feta. I ara ho deia l'alcalde, una de les activitats és un curs de fotografia que li imparteix el Jaume, que és un fotògraf professional. Jaume, bona tarda. Hola, bona tarda. Escolta'm, mira, aquí tenim una foto, és la teva, aquesta la vas fer, deu fer un parell o tres d'anys, un parell d'anys, del primer concurs de fotografia i va ser la guanyadora. Sí, va ser la fotografia que va guanyar, sí. Jaume, com esculls aquest pla d'aquesta fotografia? Molts mesos de preparació, em deies, molts dies de venir aquí i triar una mica sí, el lloc. Sí, és que mesos van ser dies de triar el lloc, de caminar més que res per conèixer bé la zona i l'enquadrament que jo volia fotografiar. Jaume, tu aquest dissabte a les 4, una mica abans de dos quarts de 6, que és l'hora en la qual passa aquest fenomen, tu faràs un curs per donar uns consells. Digue'ns una mica què explicaràs en aquest curs. Dóna'ns aquests consells a nosaltres. Aviam, d'entrada sabem el lloc, l'hora, i ho tenim tot per tenir la fotografia de la roca foradada amb el sol passant per darrere, però, home, és molt recomanable doncs, no quedar-te amb el primer lloc que trobes. El bo seria poder venir, conèixer el lloc, familiaritzar-te en l'entorn i llavors que tu poguessis decidir des d'on vols fer la fotografia. Clar, la gent per costum no té una càmera molt professional. La gent que va amb mòbil també pot fer unes fotos tan magues com les que veiem aquí exposades? Avui dia els mòbils han evolucionat moltíssim i jo crec que sí que poden fer fotografies maques des d'aquí. Sí, és clar. No cal que tinguin un equip de molts diners, no? De vegades, la creativitat potser és el punt més important a l'hora de fer una foto com aquesta. Sí, saber donar una volta, no? Sí, jo crec que sí. Al cap i a la fi, és un llenguatge, el llenguatge visual és un llenguatge com un altre. Llavors, és qüestió de familiaritzar-t'hi i és una cosa que l'acabes aprenent. Acaba sent una cosa inconscient que t'acaba sortint i l'acabes dominant. Llavors, només mirant, tu ja saps quines possibilitats té o si allò pot funcionar o no. Clar, un cop has fet una foto d'aquest fenomen, no sé si costa fer una segona i una tercera que siguin molt diferents a la que ja has fet. Home, sempre costa, perquè llavors tu mateix tens tendència a repetir una cosa que ja has fet, que t'ha funcionat, però aquí està la gràcia, que tu puguis trencar diguem, no sé, les teves barreres, millorar-te tu mateix i poder tornar aquest any i fer-ne una de millor, des d'un altre angle, però clar, això vol dir per mi invertir-hi hores. Hores en venir, buscar un altre lloc, un altre emplaçament, i sigui l'hora que sigui, és igual, ni la llum ni el moment. La qüestió és trobar la localització. Perfecte, doncs gràcies, Jaume, per acompanyar-nos avui al Torn de Tarda. Company Jaume, ja ho veieu, aquest fenomen fa de sol que passarà el 17 i el 18 de febrer, és a dir, aquest cap de setmana, i per tant, us proposem tots agafar el mòbil, encara que no tingueu cap càmera professional, però agafar el mòbil, venir aquí a Castellbell i al Vilar, concretament al nucli del Vilar, per veure aquest fenomen natural, únic i preciós aquí al Bages, a la comarca del Bages. Doncs, recomanació feta, Quim, gràcies, que vagi molt bé. I nosaltres el que farem ara és parlar-vos de la companyia Nu de Sant Martí de Tous, que presenta aquesta setmana la seva obra Estimadíssims Malvats, al Teatre Foment de Piereu. És un treball de la companyia anuienca que posa de manifest la crueltat de les cançons tradicionals i les històries que expliquen. Parteix de fixar-me, de donar-nos-en, amb la companyia també, de que molts personatges que avui en dia venerem o que cantem o que expliquem havien sigut autèntics lladres i autèntics assassins, personatges molt sanguinaris i que, en canvi, avui en dia es continuen cantant, es continuen a vegades celebrant. Se'n té una visió una mica mitificada, no? I volíem reflexionar al voltant d'això, al voltant de com el dolor i el mal, a mesura que van passant les generacions, doncs es va transformant
i el dolor deixa pas a altres sentiments com puguin ser l'alegria, la festa, fins i tot la nostàlgia a vegades. Per parlar d'aquest tema de que el mal forma part de les nostres arrels i que el tenim molt integrat, vam buscar cançons populars en les quals això és evident, es materialitza i s'explica. Llavors són cançons que ens expliquen que són cançons de mal, que parlen d'assassins, que parlen de lladres i de fets força sanguinaris alguns d'ells, que moltes d'elles les coneixem i les tenim molt integrades i que moltes vegades les cantem sense saber exactament què diuen i en cas de saber què diuen tampoc hi parem massa atenció, no? Simplement les transmetem perquè la música d'alguna manera fa que les històries també ajudin a arribin de generació en generació. La gent ha de venir a veure l'obra, primer de tot i sobretot per la feina que hi fa el Jordi, per la seva enorme talent actoral i musical i com a cantant, per la feina de la Laia, amb que tots els sons, la música que hi ha darrere i que ha creat aquest ambient que fa que tot creixi moltíssim, i després per plantejar-se i per tornar a mirar el seu passat, les seves arrels i aquestes cançons populars que tots cantem potser amb uns altres ulls i per seguir-les cantant, per què no, però amb aquest record. Ahir vèiem com s'enterrava la sardina del Carnaval de Torelló, s'enterrava també en altres municipis on van celebrar el Carnaval el cap de setmana passat, però el Carnaval encara no està mort del tot perquè hi ha molts municipis, molts pobles que encara el porten a terme aquest cap de setmana. Un d'ells és a Gironella, al Berguedà. Allà arrenquen els actes demà al matí. La Perla encara no ha arribat, però les colles estan ultimant els detalls i el que farem ara és connectar amb l'Eric. Eric, bona tarda. Veiem gent treballant aquí al darrere teu que estan acabant de preparar aquesta comparsa, aquesta carrossa, oi? Bona tarda, Guillem. Doncs sí, treballant a contrarrellotge perquè queden poques hores per la gran rodada de Carnestoltes, que serà dissabte a la tarda. I com veieu, són hores de feina intensa de tots els membres de la colla, de la comparsa, que treballem per deixar-ho a punt. Si més no, intentar-ho. Jo crec que així serà. Ens acompanya la Paula, una de les membres. Paula, bona tarda. Hola, bona tarda. És una miqueta. Qui sou vosaltres? Quina colla formeu? Bueno, nosaltres som un grup d'amics que ja aquest any serà el quart any que estarem formant part del Gironella i estem molt contents, és un dia que ens encanta estar junts i passant-ho bé i ja acaba Nadal i ja és com un va, de què anem, què fem? I és com molt difícil, la veritat, poder estar aquests dies a prop. Tothom treballa a mans de la carrossa, la peça de feina n'hi ha moltíssima i també és important parlar de pressupost perquè fer una cosa d'aquestes no és barat. Pues sí, la veritat és que sí, tenim la sort que som molts i sempre hi ha algú que li agrada més retallar, algú que li agrada més pintar, algú que li agrada més estar aquí amb motors a mirar què pot tramar i ens organitzem una mica. I clar, el tema pressupost sí que és veritat que se'ns acaba disparant. Sempre, per exemple, l'any passat vam utilitzar bastant material reciclat i vam reduir una mica el pressupost. Aquest any és una disfressa feta amb tela, sí que se'ns ha encarit, però realment ven a fer-ho i pues, tots fiquem forces perquè aquell dia puguem fer-ho el millor possible i amb el pressupost que tinguem. I entenc també que les disfresses us les feu vosaltres, aquí les modistes no hi entren. Exacte, aquí tot surt de casa nostra, tot ho fem nosaltres, és de retallar, cosir, enganxar. Tenim una noia que estudia moda, que ens ajuda a cosir. Pues, jo sóc una boja de la pistola de silicona i a vegades estan tots fart, en plan, tinc bullofes, i és com, vinga, aquest any us diria que portem 4 quilos de silicona gastats, i això és així, però bueno, la veritat és que ens ho fem tot nosaltres i... És que realment és lo xulo, no?, que surti tot d'aquí. Quant temps fa que hi participeu? Em deies abans que heu obtingut premi en la majoria d'edicions. Sí, nosaltres el tercer any que vam tenir premi va ser l'any passat, aquest any el quart que hi participem. El primer any, el tercer premi millor disfressa. L'altre vam amb Tortugues Ninja i vam fer primer de comparsa. I l'any passat amb So Galàctic, millor de disfressa també. I això pues, també ens ajuda a pues, economitzar la disfressa, perquè amb els diners que guanyem ens els guardem pues, per restar d'aquests diners del que ens costi la disfressa. La setmana passada érem amb una altra generació, en aquest cas, a Berga, que també doncs, preparaven els últims serrells de la seva carrossa. Aquí funciona totalment diferent, perquè la gent de casa ens entengui. Aquí les generacions no funcionen. Exacte, aquí són escoles, grups d'amics, associacions, i una miqueta pues, la gent...
li agrada disfrutar d'això, que s'ajunta i té un bon grup, però no, no, aquí ni generacions ni, ni és molt diferent al Carnaval de Berga. I com viviu vosaltres el gran dia, el gran, la gran tarda de dissabte? Això crec que ens ho pot explicar més el Sebi. A veure, Sebi, com... Sebi, deixa el pinzell, vine cap aquí, Sebi. Aquesta tarda, no? Estan tots així una mica a tope. Aviam, tot plegat. La veritat és que la rua és el més divertit després de tanta feina. Toca disfrutar una miqueta, per tant... És el moment. És el moment on s'ajunta la música, s'ajunta tot i és el moment on ens ho pensem millor, la veritat. Gaire llarga o no? Bueno... S'acaba allargant, s'acaba allargant. Si tenim una mica de sort que ens fiquen cap a la cua, doncs també s'acaba allargant més. També és veritat que aquests dies aquí rèiem i ens gravàvem allò... Jo no faré no sé què, jo no faré no sé quantos, perquè aquell dia realment t'acabes animant tant i t'ho acabes passant tan bé que rius molt. I el que està clar, i de fet avui comunicava l'Ajuntament, és que parlem de rècord d'inscrits a la rua. Són més de 700 persones les que desfilaran per l'Avinguda Catalunya i els carrers adjacents. Només això ja és un èxit. Pues sí, la veritat és que sí, és una sort, no? Pues tenir el poble que tenim amb activitats així, que tothom s'involucra molt. Bueno, nosaltres som 21, l'any passat érem 24, i és com una mica de dir, a vegades tenim, aquest any tenim nois nous, no? que ens diuen volem venir amb vosaltres, i és com molt xulo que realment la gent vulgui formar part de tot això. Doncs va, no us robem més temps, que crec que encara us fa una mica de falta. Passeu-vos-ho molt bé i molt bona feina. Adéu-siau. Ja ho veus, Guillem, carnavals, com en aquest cas Gironella, el de Taradell també, que es mouen del calendari, que se celebren un cap de setmana més tard, per precisament això, per aplegar a moltíssima més gent i no doncs, coincidir amb altres carnavals d'importància a la Catalunya central. I també, Eric, perquè qui en tingui ganes doncs, pugui participar a més d'un, no? Que pugui fer una mica el recorregut per diferents carnavals del territori. Gràcies, Eric. Fins demà. I precisament ara ho apuntava l'Eric. Demà parlarem d'altres carnavals que tenen lloc a la Catalunya central. Un serà el de Taradell, també veurem com s'està preparant, i l'altre serà el de Calaf. I també tornarem amb altres propostes que tenen lloc aquest cap de setmana. I també parlarem, en aquest cas, en el del Berguedà, dels castellers de Berga que reprenen els assajos. Això serà, però, demà a partir de les 7 de la tarda, com sempre aquí al Torn de Tarda, a la vostra televisió local. Que vagi bé.